Passejar per un mercat medieval és com fer un viatge en el temps. I avui precisament em trobo al Mercat Medieval de Vic, on les mateixes parets del poble són el decorat d'aquesta fira. Aquesta és la 28a edició i es podrà gaudir durant 3 dies. Però tot i això, la comarca d'Osona és un dels bressols de l'art medieval de la comarca. Però d'on va néixer aquesta idea de fer aquest mercat medieval a Vic, de recrear aquests oficis i algunes tradicions medievals? He pogut parlar amb la Sílvia Badosa i Riera, la gerent de l'Organisme Autònom de Fires i Mercats de Vic, perquè ens ho expliqui. Va venir una empresa que organitzava mercats medievals per si, aprofitant amb la ciutat antiga que hi havia i tot, es volia fer un mercat medieval al centre històric. I això ja va passar fa 28 anys. Llavors, durant molts anys, ho va portar aquesta empresa, llavors va venir una altra, fins una tercera empresa que va portar el mercat medieval, fins que fa 10 anys, des de l'oficina de Fires i Mercats, es va decidir assumir l'organització del mercat medieval i ara ja s'organitza des de l'Ajuntament. Aprofitant l'escenari que és la ciutat medieval, doncs, als carrers del centre històric de la ciutat. Llavors sí que aquests darrers anys ha anat creixent, ja ha sortit fora muralles, al voltant de les muralles, i una mica aquí al costat del riu també. El que és l'àmbit dels expositors, sí que acceptem parades d'artesania, i que demanem que sigui amb carnet d'artesà per poder participar-hi. No totes les parades del mercat medieval són amb carnet d'artesà, n'hi ha que fa que venen molts anys enrere i que potser no es demanava i que s'han anat mantenint, però sí que les de nova acceptació sí que són totes amb el carnet d'artesà. Llavors també hi ha parades d'alimentació, de productes d'alimentació, hi ha tavernes i llavors parades d'herbes remolleres. Tenim aquests sectors. Llavors tota la banda aquesta, més d'actuacions i passacarrers, sí que hi ha grups que nosaltres fem públic que obrim l'oferta per poder participar per actuar al mercat medieval i llavors ens arriben propostes de diferents grups de teatre, de música, de titelles, espectacles infantils i fem una mica la selecció amb les necessitats que tenim per cobrir tots els espais del mercat medieval, depenent de si el mercat són 3 dies, si són 5 dies. Llavors aquests són els oficis, que estan tots ubicats a la plaça Bisbe Oliva, davant del Museu d'Art Medieval, i aquí sí que hi ha una desena d'oficis medievals que també fa anys que hi participen i fan demostracions. Els demanem que tant la parada com la vestimenta que porten els expositors que estigui inspirada en època medieval. No és fàcil, n'hi ha que ho tenen molt per mà i que van a molts mercats medievals i que ja tenen tota la vestimenta pròpia, però sobretot com més botigues de Vic o entitats de Vic que només ho fan un cop l'any, doncs sí que hem d'insistir, han de ser curosos d'intentar que es mantingui aquest punt i aquesta essència, perquè si no també es desmereix tot el mercat. Des de ja fa uns anys, és el tercer any, que fem la prèvia del medieval, que són aquestes activitats que fem el cap de setmana previ al mercat medieval, sobretot pensat per posar en valor el patrimoni medieval de la ciutat i tot el que són activitats culturals al voltant de l'època medieval, pensades sobretot per la gent de Vic i comarca, que potser els dies del mercat medieval no poden disfrutar tant de tota aquesta part, i això sí que cada any procurem que hi hagin activitats noves, que el fil conductor sigui nou, aquest any ha estat el de la música, també vam aprofitar la prèvia per fer la primera trobada de mercats medievals de Catalunya, que va ser el dijous de la setmana passada, que també va tenir èxit i va estar molt ben valorada per tots els participants. Llavors sí que hem anat innovant i hem anat fent cosetes, però potser no tant en el marc del mercat com en tota la prèvia i tot el conjunt. Tota la zona de la Llera del Riu, aquí baix davant les adoberies, hi ha les activitats infantils, que hi ha tallers per nens i nenes per fer des de pintar fustes amb símbols medievals, pintar cares, fer com construccions de castells, tot de tallers.
Llavors també hi ha un poblat, una recreació d'un poblat medieval que es van fent en diferents moments del dia, van fent diferents actuacions de posar-se l'armadura, de diferents aspectes, també d'alguna cerimònia medieval. Llavors hi ha les aus rapinyaires, que també fan algun vol, alguna demostració de vol. Llavors també hi ha atraccions que hi ha per nens i nenes, així com el carrusel i la barca, que també estan fetes de no són ecològiques, no hi ha llum, és anar pedalant una persona. El mercat medieval sí que s'encarrega un estudi d'impacte econòmic, no cada any, perquè són estudis que són costosos, però que si es fa, a vegades hi ha com queixes dels veïns perquè és un mercat que porta molta gent, que porta que hi hagi molts canvis de la mobilitat, que hi hagi afectació pels veïns, però sí que sempre defensem des de l'Ajuntament que és un mercat que amb els estudis que hem fet, les més de 300.000 persones que passen, deixen per cada euro invertit de la ciutat amb el mercat medieval en tornen 150. Llavors això fa que sigui l'altra moneda de canvi, que llavors es vegin bons ulls perquè és un benefici per la ciutat també. Si no pots perdre aquesta essència medieval de saber com vivien abans, no et perdis el Mercat Medieval de Vic.